25 a les 8 de la vesprà en l'ordre del dia especificat en la sessió extraordinària. Primer punt, aprovació si és procedent, modificació puntual de l'ordenança de l'impost sobre béns immobles. Aquesta alcaldia presidència eleva a la comissió la següent proposta d'acord. Primer, a la comissió no, al plenari. Primer, aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles, la qual queda redactada en els següents termes. Tipus de gravamen i quota. El tipus de gravamen serà el de 0,56% quan es tracta de béns urbans i 0,72% quan es tracta de béns rústics. Segon, es posarà al públic l'anterior acord mitjançant l'anunci que s'inserirà en el tauler d'anuncis municipal durant el termini de 30 dies hàbils, a comptar des del següent any de la publicació d'aquest anunci en el butlletí oficial de la província de València, dins del qual els interessats podran examinar l'expedient i presentar les al·legacions que estimen oportunes. Així mateix estarà a disposició dels interessats en la seu electrònica d'aquesta entitat, adreça www.benyajó.es. Tercer, considerar, en el cas de que no es presentaren les reclamacions a l'expedient en el termini anteriorment indicat, que l'acord és definitiu, sobre la base de l'article 17.3 del text refondre de la llei reguladora de les hisendes locals, aprovat per el Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març. Borja. Bé, així voldria que em diéreu, perquè així acabem de dir que es quedarà en 0,56, però m'agradaria que diguéreu clarament més o menys la mitja de lo que pujarà per vivenda, perquè això també és important que la gent ho sàpiga, tal com ho van comentar en una reunió, que almenys estaríem parlant d'uns 50 euros per vivenda. És que depèn, el tant per cent és un 14,28 que van treure, 14,28 el tant per cent del que pujarà respecte al que n'hi ha ara. És a dir, que depèn del que paguen en cada vivenda. És a dir, si una vivenda paguen 100 euros, doncs 114, si paguen 200, 228. Però més o menys en vivendes normals, com són adossats o pisos de 90-100 metres, estarem parlant d'una mitja de 50 euros. Només que perquè la gent ho sàpiga. Nosaltres el que tenim molt clar és que, independentment de que el pressupost està molt ajustat, però evidentment no anem a pujar impostos quan no hi ha una bona gestió per part del govern. De fet, quan vam estar comentant els pressupostos d'enguany, van dir que estava molt ajustat, que si volíeu ajuda per veure proveïdors, perquè estem en els proveïdors més cars de la contornar, en materials d'oficina, en materials per a reparacions d'obra, en tot, estem pagant les neteges del terme, estem pagant-les, en quant antes es feia. Després, fer-los pujar els impostos a la gent, quan la gent està queixant-se que no estem netejant el poble, no esteu netejant el poble, sí que passen, però es queda brut. Coses com us demanem 3 pressupostos, si no rares vegades us passeu un pressupost, 2 màxim. Bé, a fi a la postre és que el que tenim molt clar que evidentment anem a votar en contra, perquè no podem fer que la gent pague per patir. També després, coses molt importants, a part d'una mala gestió que no controlem els gastos, que anem al cop del talonari, una altra cosa molt important. El cas de Tecnovill van tenir que ser nosaltres que direm, escolteu, ahir n'hi ha una ocupació de via pública, n'hi ha que cobrar-la. Que vaig tenir que treure jo els metros, personalment vaig treure els metros. Unes obres que tenim així també, ahir n'hi ha una ocupació de via pública, també nosaltres vam ser els que van dir, hem estat donant-los valles, hem estat... No, ho sentim molt, però no. Per una mala gestió no anem a fer pagar més a ningú dels veïns del poble, evidentment, i anem a votar en contra. Moltes gràcies. I Marc? Bé, independentment de que el que ha dit el portaveu del grup popular tinga més o menys raó, que no vaig a la regla, jo crec que, entre altres coses, el que venia a donar aquest augment de la quota de l'IBI, que estem parlant de la quota de l'IBI, no estem parlant d'altres impostos, suposa, bueno, per almenys el que anem a aprovar avui,
Era també per el descompensat que es quedava el pressupost, que el capítol 1 estàvem ja arrossant el 50% del pressupost, quan això en teoria deu d'estar financiat i és el que més o menys ens diuen per al capítol 1, el capítol 1 d'ingressos, el qual vol dir que tenim un pressupost molt ajustat i molt descompensat. Si bé és cert que queden poques alternatives a part de la pujada de l'IBI, si bé és cert que ha dit, jo això no ho puc comprovar, però ho ha dit el portaveu del grup popular, que pot ser que els proveïdors siguin dels més cars de la contornar. Jo crec que més o menys en quasi tots els proveïdors així n'hi ha poc que triar, però bé, serà cert si ho ha dit ell. També és cert que som la segona població de tota la contornar que més baixos tenim a dia d'avui l'IBI, la segona població després de Villalonga, del coeficient, és el que estem parlant. Si ho pugem al que hi ha a la proposta, que és el 0,56, ens quedem encara per baix de la mitja, aproximadament a la mitja, però encara per baix de la mitja. Fa 10 anys que el coeficient de l'IBI no s'ha tocat, i l'última volta es va reduir, no és que es va augmentar, és que es va reduir, i evidentment tots sabem els colls de la vida i tot com puja. Pugen els proveïdors, puja tot. Hem de pujar el jornal als nostres treballadors, els nostres treballadors tenen que tenir un jornal digne i d'acord amb el que toca a la seva feina. En contraprestació, evidentment, sí que hi hauria que l'equip de govern arromangar-se i fer que els nostres treballadors, sobretot aquells que estan al carrer, que complisquen, ja que sí que és de veres que hi ha molta queixa de que el poble està abandonat, entonces hi hauria que fer d'alguna forma que aquests diners es reguera més el seu rendiment i ja que és per una descompensació, inclús ja que anem a exigir al poble un esforç, perquè és un esforç important, jo a l'hora de fer el pressupost hauríem de pegar una volta i mirar també la part d'inversió, sobretot allà dels pressupostos participatius, si es poguera fer un esforç d'augmentar aquesta partida, ja que és l'única que la gent pot participar, pot dir la seva, ja que a voltes hi ha coses que queixen, però bueno, que al fi és el més participatiu que tenim. Jo crec que després de 10 anys ja toca, està més que justificat. En contraprestació també, l'equip de govern, inclús que no estem en el govern, ens hem d'arromangar i mirar que aquests diners rendisquen més del que estan rendint, independentment de que el pressupost estigui ajustat i equilibrat, que no ho està. Doncs tenim que equilibrar-lo d'alguna forma. Però per almenys, ja que anem a demanar aquest esforç a la gent, que noten algun feedback que es diu ara, que noten dir, bueno, ens han pujat els impostos però s'ha notat en alguna cosa. Intentem-ho. Intentem-ho no, crec que tenim l'obligació de fer-ho. A partir d'ahir nosaltres ja ho hem parlat diverses voltes, hem estat reunit més d'una volta, ho hem mirat i crec que és menys el que és pràcticament possible. I després la proposta seria de no esperar-nos 10 anys més, sinó poquet a poquet i que la gent no ho noti tant. Seria el que tocaria, és això. Gràcies. Que s'ha acabat? Sí. Vale. Gràcies. Seria el que tocaria, és a dir, que durant el que cada 2 anys o cada 3 anys pues, haver anat pujant un poquet. No s'ha fet, s'ha esperat massa, la veritat. No és la nostra intenció, ni ha sigut mai la nostra intenció modificar i pujar els impostos, evidentment, però sabeu com estan el gasto. Tenim personal que cada vegada es cobra més diners de nòmines i més diners de tot. En quant a el que és els pressupostos, sí que es demanen pressupostos, porfa, sí que es demanen. Jo soc el primer que es demana, però per qualsevol tonteria, per comparar, i sempre estic d'això. I n'hi ha coses que jo les trac al meu nom de la meva empresa, passi l'Ajuntament, que t'ho diga Fernando, perquè mos costi més barat. Perquè l'Ajuntament no té compte allí i sí que es fa l'esforç de lo que es demana pressupostos i fer comparatives. No sé com agarrar això que has dit, Òscar, però bé, està gravat. Està gravat el que està gravat.
demanar tu coses per l'Ajuntament. Sí, perquè jo tinc compte en uns descuentos perquè es faci a l'Ajuntament el mateix descuento que jo el tinc jo, perquè si va com a Ajuntament no el coneixen i no fan descuento. Això és. Fiscalment imaginem que tu faràs factura a l'Ajuntament. Jo no la puc fer, jo no la faig. Agarren el meu nom per a que guardar els descuentos, perquè ho entengues. Jo a l'Ajuntament no puc fer factura, evidentment. Pues ha sonat un poc estrany, però bé, vale, bueno, no és problema. Com vulguis t'ho demostro. Home, no crec que m'ho demostres, perquè la transparència que teniu és molt, vamos, nul·la, podríem dir. Val? Aleshores, perquè, com vos dic, tu podes dir-me, però com no ensenyeu res, ni vos deixeu. De fet, no tinc anar més lluny. Li vaig demanar al senyor consellal el preu del grup que actuarà al Penyafest i ni m'ha contestat. O sigui, imagineu la transparència que n'hi ha en l'equip de govern. No, és que no m'ha dit, ja te contestaré o te dirà, ni m'ha contestat. Val? O sigui, aquesta és la transparència que teniu. Val? Aneu amagats a col de talonari i en pau. I quan no els diners no són vostres... No sé, saps que miren, jo tinc la consciència ben tranquil·la que saps que mires preus i saps que mire... No es nota res, no es nota res. Tu igual no ho notes, però... Gens ni miqueta. No es nota. No es nota buscar. Pues... Així n'és. Passem a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Pues queda aprovada. Pues hasta sí ja l'únic punt i ja es tanca.